Hola, benvinguts a un nou tutorial d'Estio. Si un client demana aplicar una retenció de garantia, Estio ho pots configurar fàcilment. Primer, busca l'empresa en qüestió i accedeix a la pestanya Albarans i facturació. Allà trobaràs l'opció Retenció de garantia, on pots indicar el percentatge que s'ha d'aplicar. Per exemple, un 15%. Ara, anem als albarans de venda, on farem la factura corresponent a aquesta empresa. Inicialment, la retenció no es mostra a l'albarà, però quan cliquem Nova factura, veurem que apareix automàticament el càlcul de la retenció amb el percentatge configurat. En aquest cas, un 15%, que equival a 300 euros. S'hi mostra clarament tant l'import retingut com l'import real a pagar pel client. En generar la factura, Estio també crearà dos venciments, un pel pagament efectiu i l'altre per la retenció de la garantia. Moltes gràcies i fins aviat!